1955 va ser un mal any per la ciència i el pensament. Va morir Albert Einstein, el pare de la teoria de la relativitat, i també José Ortega y Gasset, el filòsof del jo i la circumstància. Com que els mites literaris no moren mai, el mateix estiu es rodava a les costes de Canàries la pel·lícula Moby Dick, un film de balenes i baleners dirigit per John Huston i protagonitzat per un astre de Hollywood, Gregory Peck. Era la tercera versió cinematogràfica de la llegenda de la temible balena blanca i el rodatge va despertar l'interès del públic, intrigat per saber els trucs per fer moure una balena entre gels enmig d'unes aigües tan càlides. Gregory Peck, que per exigències del guió s'havia deixat créixer barba i cabellera, va acceptar afaitar-se davant les càmeres. La transformación se realiza a la vista de sus colaboradores y corre a cargo de un cígaro que no está dispuesto a dejarlo escapar de sus manos mientras la cara no haya vuelto a la forma fácilmente reconocible por sus admiradores. També els solters es transformaven en casats. Ira de Furstenberg es va casar amb Alfonso de Hohenlohe i el torero Luis Miguel Dominguín ho feia amb l'actriu italiana Lucía Bosé. Era quan les actrius italianes amb les seves siluetes contundents estaven de moda. La voluptuosa Gina Lollobrigida, la sensual Silvana Mangano, l'enigmàtica Sofia Loren. Eren esplèndides mostres d'una bellesa llatina, morena, que ja havien de competir amb l'explosiva bellesa de dues rosses, la francesa Brigitte Bardot i la nord-americana Marilyn Monroe. Humphrey Bogart, Burt Lancaster i Gary Cooper, Kirk Douglas, Victor Mature. A Hollywood, la cerimònia d'entrega dels Oscars ja era un espectacle per si mateixa. William Holden va lliurar una de les estatuetes del 1955 a una joveneta tímida i turbadora, Grace Kelly. Que haya tan vivamente emocionada por la recompensa que acaban de entregarle, que a duras penas puede hablar, y así lo confiesa por el micrófono ante sus numerosos admiradores en un arrebato de sinceridad. Un altre jove, encara que molt més dur, va ser guardonat com millor actor de l'any, Marlon Brando. La seva feina a la Llei del Silenci li va valdre l'estatueta. Va anar a recollir-la caminant com només ell sabia caminar. Una dama del cinema, Bette Davis, li va lliurar la preuada efígie del tiet Oscar. Bette Davis va felicitar Brando i el va animar a continuar la seva prometedora carrera. Brando va parlar com només ell parlava, va prometre a la dama del cinema i a tota la teatre fer tot el possible per no decebre ningú. Així naixia-ho, amb voluntat i consciència de mitra.